Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. I del Pla del Penedès ens anem a Torrelavit, travessant un paisatge de vinyes i petits turons i amb la muntanya de Montserrat de fons. Xulo, eh? Doncs és una foto. Estem a Torrelavit. Hi ha una àrea d'autocaravanes, una miqueta lluny del centre, i ara mateix estem al centre d'interpretació de l'aigua, que hauria d'estar obert, però està tancat perquè no hi ha aigua. Un riuet molt petit. El Centre d'Interpretació de l'Aigua de Torrelavit és un espai museístic amb audiovisuals i fotografies històriques sobre la importància de l'aigua a la població. Aquesta és una de les dues esglésies que hi ha al poble, però està tancada. L'església de Santa Maria de Lavit és d'origen romànic i tot i que ha sofert moltes transformacions, el temple original era del segle XIII. Aquí a Torrelavit només hem trobat obert la pastisseria o fleca Cal Emilio. Hem comprat una coca i un pa de sègol, alguna cosa així, pel vespre. I a més de pa o pastissos, aquí també podeu comprar melmelades. Això és l'església de Sant Marcel, que ha de ser... Vaig a dins, En Xavier va dins. És una virgueria per dins, sembla d'estil romànic, però la clau no la tenim. I aquí teniu una foto aèria, que evidentment no és meva. I és l'església de Sant Marçal de Terrassola, del segle XI. Ara passarem pel pont de les Escoles, que està fet en formigó i és de l'any 1929 i serveix per passar el desnivell entre el torrent de Sant Marçal i els nuclis històrics de Terrassola i Lavit. Cap allà que anem. I es diu el pont de les Escoles. I em sembla que ens estalviarem un tros de camí. Tites per diguen. Mireu, allà baix on hi ha els contenidors. Una miqueta més cap endins ens sortirà a les escoles. I d'aquí
l'àrea la tenim allà mateix. Somiatruites, estem a l'àrea de Torrelavit. Està al costat de la zona esportiva, molt a prop de les escoles, i si seguiu la direcció de les escoles trobareu el pont per anar al poble i no heu de fer tot el camí que hem fet nosaltres a l'anada. És una àrea, ara us l'ensenyo, per vehicles grans només hi ha una zona on jo veig que puguin aparcar, perquè la resta hi ha arbres. El bo és que té força ombra. Ara ho veureu. Estem al costat de la zona esportiva, ara mateix al migdia no hi ha ningú, i aquí seria l'únic lloc on jo veig que poden aparcar autocaravanes grans i fa una mica de baixada. La resta de places, ara els ensenyo. El problema és que hi ha els arbres i una miqueta just. Com veieu, aquestes places no són gaire llargues per posar-les en sentit transversal, i si la poseu de llarg, ja us dic jo que la pelotilla, que fa 6 metres, no arriba, ens sortia una miqueta al morro. Una miqueta complicat. Però com veieu, hi ha molta ombra. També hi ha un punt de llum, una torreta amb 4 punts de llum. Aquí tenim la zona per buidar aigües grises, i el que no veig, ara ho buscaré, és per buidar el poti. Doncs, com us deia, teniu per buidar aigües grises, teniu per emplenar amb aquesta font, que és una font, però no hi ha per buidar el poti. Però us podeu acostar a l'àrea del pla i allà fer tots els serveis. I si veieu la paperera plena, sisplau, us podeu endur la brossa i llançar-la en algun contenidor més endavant, que això queda molt lleig. Coca també. La coca i el nom. Cal Camilo, al carrer Major de Torrelavit. I ara la provarem. Espera't. I després de berenar, anem a fer un tomb per un altre barri del poble. Val a dir que tot està força dispers, però és d'aquests llocs on pots trobar criatures jugant al carrer i les veïnes petant la xerrada. De seguida ens trobem un camp de vinyes i un formiguer. S'acosta una tempesta i les formigues tenen pressa per ficar tot el que poden arreplegar al seu cau. Bon dia, somiatruites! Estem a Sant Sadurní d'Anoia. La xica. No, xica no, d'Anoia. De la noia. Reconec que només havíem vingut aquí a veure les caves per Xenet o Codorniu, amb alguna visita guiada i poca cosa més. Pel que estem veient alguns edificis de caire modernista, però no hem anat a informació i turisme, o sigui que anirem fent sobre la marxa. Fins ara. L'oficina d'informació està tancada. Des dels orígens de la població, com a municipi independent allà pel segle XVIII, el conreu de la vinya i l'elaboració del vi eren la principal ocupació. El seu clima privilegiat i les terres fèrtils van fer que Sant Sadurní prosperés moltíssim, fins que va arribar la fil·loxera, una plaga vinguda de França que va arruïnar les vinyes i la vila. Tot passejant, trobem diversos edificis de caire modernista, carrers que no han canviat gaire amb el pas del temps, o una torre que encara aguanta des de l'època de les guerres carlines.
Però el poble de Sant Sadurní hi van replantar les vinyes amb peus de cep americà, que eren immunes a la plaga. Avui dia és la capital del cava i aquí es produeix el 90% de tot el cava de l'estat, que s'exporta arreu del món. Quina fe que tens, Xavier. L'església de Sant Sadurní és el nucli més antic de la vila. Els seus orígens es remunten al segle XII, quan es va consagrar la primitiva capella romànica, però des de llavors ha estat engrandida i reformada. De fet, l'element més antic és el campanar octogonal, datat de l'any 1606. Somiatruites, acabem ja el cap de setmana. Com sempre, acabem buidant. Estem a l'àrea de Sant Sadurní d'Anoia. No hem vingut aquí a dinar ni res perquè bàsicament volíem veure el poble i ens semblava que estava força allunyada. A més, hem aparcat en un pàrquing del centre, només apte per vehicles no gaire grans. A l'ombra hem estat dinant allà a dins l'autocaravana, superbé. I aquí la veritat és que fa molt de sol. Ara us l'ensenyo. És una altra de la xarxa del Penedès, però veieu, primer que està a tope, però ni una sola ombra. I força lluny del poble. De totes maneres, tot i que potser no és el millor lloc, volem donar les gràcies als ajuntaments del Penedès per tenir aquests llocs on podem pernoctar, fer canvi d'aigües, etc. Moltes gràcies. I volíem preparar un vídeo de Casa de la Selva, però la pluja ens va sorprendre a mitja gravació. O sigui que ho deixarem per quan hi puguem tornar, que no sé quan serà. Mentrestant, ara toca preparar la propera destinació de vacances. On anirem? S'admeten apostes. Deixeu-nos-ho als comentaris. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time to sit and watch the world go by. 'Cause usually I'm racing forward so fast. I miss a lot of